El Consell per la República és la primera institució republicana a Catalunya que té com a objectiu culminar el camí per la independència iniciat amb el referèndum de l'1 d'octubre de 2017. Amb el document Preparem-nos tenim les estratègies per assolir la independència. A Torres de Segre iniciem el primer pla pilot de col·laboració oficial amb el Consell amb un ajuntament de majoria republicana. Els ajuntaments som la institució més propera a la ciutadania i a Torres de Segre tenim consolidada una majoria republicana. Prova d'això en són els resultats obtinguts en les eleccions de l'1 d'octubre, on el 86% dels ciutadans van dir sí. Obrint aquest mandat, creiem en la importància dels ens locals per a construir una república al servei de les persones i del país. Ningú va dir que seria fàcil, però avancem amb pas ferm i ho fem de la mà pel Consell per a la República. Entre les prioritats del Consell per la República en destaca el consum institucional. Considerem una prioritat dotar de sentit republicà la despesa pública. És per això que és importantíssim la signatura de convenis oficials. I avui, a Torres de Segre, iniciem aquest primer pas, perquè ens cal, ara més que mai, construir la república des del territori, de baix cap a dalt. Els ens locals de majoria republicana hem de donar exemple també de forma econòmica. Els ajuntaments són molt rellevants a l'hora d'aconseguir una economia catalana forta, també en l'àmbit social, com econòmic, com medioambiental i cultural. Hem d'aprofitar aquesta força i posar-la al servei de les persones i del país, sobretot en clau republicana. La identitat digital republicana és un projecte d'èxit que ha dotat d'espais de sobirania, consciència col·lectiva i empoderament als ciutadans registrats al Consell per la República. Ara, l'Ajuntament de Torres de Segre implementa la identitat digital republicana en serveis i equipaments municipals per tal de crear un sistema alternatiu i anar desconnectant del DNI espanyol. Els consells locals són espais d'organització i treball que empoderen la ciutadania per aconseguir tots aquests objectius republicans. Torres de Segre ja ha fet el pas. Quin municipi serà el següent?